I bé, ara toca l'ull mediàtic, també tenim avui un tema prou interessant. Laura Baixauli, bona tarda. Bona tarda. I Meri Ballarri. Hola, bona. Expliqueu-nos. Bé, doncs avui us portem cançons, anuncis, que més han triomfat en tots aquests temps. Sí, la nostra secció ja s'està començant a convertir en un bagul del record. Sí. Bé, doncs per començar, ara parlarem de cançons que s'han donat a conèixer gràcies als anuncis. Us en recordeu del de Yo soy aquel, de Trina? Yo soy el que se avergüenza cuando entras a todas las tías. La que no entiende que seas fan de Ramón García. Rafael va guanyar... No va guanyar, què dic? Va anar a Eurovisió amb aquesta cançó. No, amb aquesta no. Si hagués guanyat, mare meva. Amb la veritable, no aquesta de l'anunci. Doncs jo amb el que em quedo són amb els anuncis de Coca-Cola, que en general són anuncis que han deixat petjada, sigui perquè són bonics o perquè són divertits, com el de Despedido, no me'n digueu que no us en recordeu d'aquest. Veo una vida nueva y tú no estás en ella. Veo mi vida llena. Aquest en concret agafa cançons de diferents grups, com per exemple Lagarto Amarillo, Ace... Però jo de Coca-Cola a mi m'agrada molt el de Hoy no me puede levantar, que és un popurri de cançons de Mecano. Sí, ja me'n recordo, aquell que sortien un munt de quadrats, no?, a l'anunci, bueno, era una mica raro. Sí, a mi el que més m'agrada és ara l'últim, crec que és, el que surt la cançó de Whatever de Oasis, però sortint ja de la Coca-Cola, Mary, que sembla que estiguem contractades. També era molt bo el de Fanta, de Con un poco... Perdó. Con que poco me lo monto. Això, Con poco me lo monto. Sabíeu que és un grup que es diu Zodíac, la cançó? Mira, escolteu. A mi no em sona, però bueno, suposo que el grup ha Com que no aquesta cançó. El noi semblava aquell de... És una fiesta. Sí. Bueno, sí. Laura, t'estic veient ara i em sembla que tens ganes de cantar una cançó. La del Renault Megane, no? Em va marcar molt aquella cançó, Utilitza la cançó de La història interminable, una mica variada, això sí, però millor que us posem un trosset que no cantar-la perquè no plogui. Escoltem. Nieve, curvas imposibles y una obra sin razón, jabones, una vaca sola. Ostres, però a part de tots aquests anuncis, també trobem altres de ben absurds i divertits. Us sona el de Bancaja, on surten les dues nenes vestides de flor amb el Born to be Alive? Ja és molta gràcia. Ja que hi caic, no hem de deixar de dir que hi ha uns anuncis que molen més. Els anuncis de Mixta. Ostres. El meu preferit és aquest. Escoltem-lo. Tú lo que estás viendo es un cerdo volando. Tú lo que estás viendo es un cerdo volando. I també el dels gats, del piedra, paper, tijera. Piedra, papel, tijera, 1, 2, 3. Ala, otra vez empate. És que n'hi ha un munt. I el dels pingüins, aquells que van caient tots. O la un darrere l'altre. Txecoslovàquia, Txaquel, no sé què. Però bé, va, continuant amb la línia d'anuncis, ara parlarem d'aquelles cançons que s'han fet expressament per l'espot publicitari. De seguida les coneixereu perquè són les més fàcils de recordar. I hi ha moltes. Mira, per exemple, una fàcil de recordar, la de l'atún i el seu sacatún tantan o... Que tun, que pen, que tun. Sí, molt raro era. Trabalenguas. Sacatán, sacatún, tan, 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 que sum, un pen, que tum, pan, que tebe, tanto, que tum, que sum, un, que tum. ¡Ja! Sacatán, sacatún, tan, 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 que sum, un pen. I després també hi ha un de la 11 que era Tu me das cremita, que surten els homes amb la camisa hawaiana. Sí, amb els sombreros. O també el de Que idea, que idea. Todo el verano sin pagar. La idea, parla gratis com a estar. O també la Cruz Campo, que surten allà uns homes demanant no sé què tapes, chipirones. Quieres mi carne, solo trabajas, póngales cañas, como las quiere. Pues quiero 3 cañas, quiere de crema, de chocolate o quiere las cañas para pescar. La caña Cruz Campo, la caña Cruz Campo. Dígalo, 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 dígalo. No sé si us en recordeu també un de Los animales de dos en dos. Los animales de dos en dos, Aquest. ua, ua. Los animales de dos en dos, ua, ua. Te'l saps, Aquestes i moltes. No, però si ens hem de posar a dir anuncis preferits, deixeu-me dir el meu. Ostres! No, un altre cop no, per favor. És brutal. Parem ja d'aquests anuncis.
El que segur que us sona és aquest, mireu. Del pita pita del Qui no es recorda aquesta cançó? Oh, i tant. I mira que fa 8 anys, que la van posar per la tele. Bueno, en fi, va, per continuar dient anuncis, també hi ha un tipus que només en sentir el nom de la marca i en surt l'eslògan. Per exemple, fem una prova, Laura. A veure, Si jo et dic Silicon Bank, la societat se va en un banc. I si jo et dic Natillas Danone? Listes para gustar. Molt bé. Sí, Simba. ¡oh, qué bonito! Però, Fustaret, què hi fas aquí, que aquesta no és la teva secció? Què No dius? para, no para. Si m'has dit que vingués. Fustaret, Suposo va, d'allò més bé. vés. Me'n vaig. No diguis mentires, Au, home. adéu. Ai, no t'enfadis tampoc. Bé, com heu escoltat, la majoria de cançons que hem vist fins ara són més senzilletes i gracioses, perquè se'ns quedin gravades. Però també en trobem d'altres de maques i elegants, no, Mary? Exacte, és veritat, són cançons que no estan fetes per l'anunci en si, sinó que li donen personalitat pròpia. Per exemple, hi ha moltes que són de perfums, de moda... Sí, com la que estem escoltant ara mateix de fons, de la cantant Gossip, que surt en l'anunci del perfum de Dior. I la que també és molt xula és la que estem ara escoltant, l'anunci de Nina Ricci, es diu Sunday Girl, interpretada per una cantant que es diu Florrie, però en realitat aquesta cançó és de 1979. Aquesta cançó la cantava un grup anomenat Blondie. Va, vinga, nens, ja toca la secció, la minisecció que sempre fem. La del Facebook, ¿no? Sí, comencem. ¿Cómo te llamas? Mixto. ¿Y tú? Mixta. Yo también creo que los que usan Civic Bank deberían limpiar más a menudo. Yo también creo que los anuncios de Mixta están pensados por la Alf de los Simpsons. Yo también canto el anuncio de Carglass cambia, Carglass repara. Bueno, noies, la Etc. secció d'avui ha estat també molt divertida, heu cantat i tot. Sí. Doncs bé, a veure què ens porteu la setmana que ve, eh? Esteu A veure. deixant el nivell bastant alt últimament. Vinga, fins la propera. Adeu. Quasi bé. Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més al microones.